Té la paraula el conseller d'Interior, senyor Miquel Buch. Gràcies, president. Gràcies, diputat. Bon dia a tots i a totes. Gràcies, diputat, per relatar la situació d'extremadament complicadesa que tenim en el departament, no? I concretament en el camp dels Mossos i dels bombers. Vull dir, és una cosa que jo ja sé, que jo ja he transmès, que jo he explicat públic i primerament, per tant, no calia que ho relatés. En tot cas, ho ha relatat i està molt bé. Però hi ha una sèrie de dades que vostè doncs, no acaba d'ajustar-se a la veritat. No li retocaré, perquè entenc que és fruit de pot ser del seu desconeixement, però hi ha una cosa que sí que no li puc passar. No, vostè no pot dir que aquí els comandaments s'han posat per ordre polític, perquè bàsicament els comandaments els van posar a l'època del tripartit. Els comandaments que tenim ara són posats en l'època del tripartit. Per tant, analitzi vostè. I si no, doncs miri, pot parlar amb un conseller, amb un exconseller d'Interior que està a les seves files i li pot explicar, precisament està assegut darrere seu, i li pot explicar els comandaments que va posar ell, el seu antecessor o el seu successor, no? I els que he posat jo, que ha sigut cap. No? Per tant, ja està bé que relatem que les coses són complicades, ja està bé que ens preocupem tots, però el que no pot fer és fer veure garses per perdius i voler intentar malinterpretar o enganyar a la gent. Jo crec que ens fem un flac favor amb un tema d'extrema delicadesa com la que estem parlant ara, que són els cossos de seguretat i d'emergència d'aquest país. I podem fer dues coses, fer el que ha fet vostè ara aquí, que és venir aquí i lamentar-se i dir lo malament que ho fa tothom i que malament que està el cos, o dues, treballar per solucionar-ho. I aquí vostès decidiran què volen fer. Jo he decidit la segona, treballar per solucionar-ho. Vostès es poden quedar en el camp del lament i de dir que malament que està tot, que malament que ho heu fet, que bé que ho faria jo, i ja està. O arremangar-se i buscar solucions. Discutir-se i buscar solucions. De fet, no sé si recorda, però en les compareixences que he tingut en aquest Parlament, més d'un de vostès m'ha dit que fos valent i que defensés els cossos i que es veiés, no? Doncs jo ho he fet, jo ho he fet. Ara falta veure'ls a vostès si són valents i si defensen els cossos d'emergències i de seguretat d'aquest país davant dels seus presidents de grup a l'hora de votar el pressupost. Ara jo vull veure la seva valentia. La vull veure. Si realment estan preocupats pels cossos de seguretat i d'emergències d'aquest país, els vull veure com voten un pressupost i com, amb les dades que els hi vaig donar ahir amb recursos humans i avui els hi donaré en matèria d'infraestructures, realment si estan preocupats i si són valents i volen afrontar la millora dels cossos. Ho veurem, jo crec, en les properes setmanes. Miri, ahir vaig detallar de recursos humans, vaig detallar en la interpel·lació del company Nuet, del diputat Nuet, vaig detallar que de les 12, de les 15 peticions que ens havien fet la plataforma Mossos conjuntament amb els sindicats, 12 estaven solucionades o en vies de solució. Ens en queden 3, que és la jubilació anticipada, la mesa general i el fons d'acció social. Però vaig voler destacar la voluntat negociadora per part dels sindicats i per part del departament. Vaig voler destacar que veníem de molt enrere, i això ja ho ha explicat vostè, per tant no m'hi allargaré. Venim de molt enrere, és cert, i ens ho hem trobat en una situació molt complexa i molt complicada. Per això vol dir que des del primer moment nosaltres ens hi hem posat a treballar. I a més tenim el pes de 72 persones investigades judicialment. Això també ho ha de tenir present, que això tensa molt a la gent. I també s'ha de preocupar vostè si realment l'amenaça que vam rebre aquesta setmana del Partit Socialista Obrer Espanyol, el govern de l'Estat espanyol respecte als Mossos d'Esquadra, doncs si ajuda o tensiona més el cos. Vull dir, facin també aquesta reflexió si realment ajuda, perquè està molt bé veure que els altres s'equivoquen. Està molt bé retreure els altres que fan coses malament, però de vegades un també s'ha de mirar al mirall i ha de pensar, doncs potser els meus o jo no he estat del tot encertat. És cert que la conjuntura política no ajuda, i també és ben cert que la professionalitat del cos de Mossos d'Esquadra i Bombers, però concretament de Mossos d'Esquadra, perquè ara estic parlant de Mossos d'Esquadra, la professionalitat està més que demostrada. I ho hem vist en 3 camps, com el crim organitzat, amb els narcopisos, amb el terrorisme, però també ho veiem cada dia quan anem pel carrer, que és el que és més important, i és el que jo reclamo. I amb una experiència de 10 anys d'alcalde me demostra que la gent normalment es queixa quan una cosa surt malament,
però no valora quan les coses surten bé. I que nosaltres puguem passejar per les ciutats, pels pobles, amb absoluta tranquil·litat i amb absoluta llibertat, i que ens puguem expressar amb absoluta llibertat, també és gràcies i mèrit a aquests 16.400 actualment Mossos d'Esquadra que estan ballant cada dia per la nostra seguretat. Respecte al camp de les inversions, que ahir els vaig explicar que avui parlaria de les inversions, doncs jo no els puc detallar quines seran les partides que tenim previstes inicialment, perquè tenim el còmput general del que serà el pressupost d'interior, però sí li puc dir que tots els avenços en capítol 1 i ja els vam anunciar ahir, i ara doncs els dic de que hi ha previst fer inversions en mitjans aeris, hi ha previst fer inversions en tecnologia, hi ha previst fer inversions en formació, en renovació de vehicles, en renovació de material i en recursos contra la lluita antiterrorista. Evidentment n'hi ha més, però aquests són els que s'emporten d'entrada als primers capítols. I, evidentment, la reforma també de les comissaries que n'hi ha, per exemple, la primera, que és la de Vic, que no s'ha tocat mai des de quan es va inaugurar ara fa 30 anys. Respecte als bombers, doncs ahir també els hi vaig explicar quin era el pla de recursos humans, no? Que és una aposta clara per doncs, l'increment de la plantilla. Nosaltres hem calculat 250 per any en funció de les disponibilitats pressupostàries. Si vostès decideixen, perquè el pressupost s'acaba votant aquí, que en lloc de 250 en siguin 400, dependrà de tots vostès, no dependrà pas de nosaltres. Nosaltres, amb la situació econòmica que tenim, hem fet aquesta proposta i doncs, totes les millores que puguin fer vostès doncs, seran benvingudes i jo les aplaudiré, de veritat. Però, per exemple, i ahir els hi deia que vam invertir des de... Comptin de que a mi em van nomenar conseller el 2 de juny, compti de que el departament es fa efectiu a l'entorn del 24, a l'entorn de Sant Joan, i per tant s'inicia doncs, el procés de gestió a partir de Sant Joan. No? I en aquest període entremig hem tingut l'agost i entremig també hem tingut de que el 3 d'octubre vam tenir el tancament de caixes. Tot i això, el Departament d'Interior hi hem invertit 5,3 milions d'euros i aquí hem invertit en màscares, en equipaments de rescat urbà, en equipaments de salvament aquàtic, en 31 càmeres termogràfiques, en 1.000 mànegues, en manteniments d'edificis 1 milió d'euros i en equips d'escarceració que vostè citava. I el que tenim previst en breu és... la compra, l'adquisició de 92 vehicles, de bombes rurals pesants, de guants, de botes, de material d'excarceració. Aquí disposem 3 milions d'euros, que vostè ha citat, 3 milions d'euros en compra de material d'excarceració, 411 equips ERA, vestuari 10 milions d'euros, que vostè ha citat, també el preveiem, vestuari 10 milions d'euros, 500 ampolles d'aire, evidentment, són necessàries, 125 càmeres tèrmiques, manteniment d'infraestructures i parcs. Per tant, nosaltres hem vist la situació, l'hem analitzat la situació, hem marcat un pla, aquest pla en funció de la disponibilitat pressupostària s'anirà executant, si més no, hem donat la cara, ens hem arremangat i hem buscat solucions. I el que li proposo és això, que és el que els vaig proposar a les compareixences, que doncs, si volen anem de la mà i treballem conjuntament, no hi ha cap tipus de problema. Ara, hi ha una eina indispensable perquè tot això passi, que és el pressupost. Perquè si no aniríem amb el pressupost prorrogat des del 2017, i és complicat. És complicat recuperar tot el que estem enrere en el camp de Mossos i de Bombers, no parlo d'altres camps que segurament poden parlar també amb situacions similars, però jo parlo exclusivament de Mossos i de Bombers, doncs... hem de recuperar molt, perquè ho està dit, no sé si he dit menys 10 o menys 15, li reconec, no estem a menys 1, estem a menys 15, per tant recuperar-ho ens costarà molt, la voluntat hi és, la fermesa hi és, la disponibilitat econòmica és la que és, però hi hem posat doncs, tota la matèria gris per poder-ho solucionar, i a més ho hem fet d'acord amb els sindicats, vull dir que ho hem parlat amb ells i hem dissenyat un pla, en el cas de Bombers, el 2025, amb els Mossos d'Esquadra estem treballant amb les 15 peticions que ens van fer a nivell laboral, però estic convençut que quan acabi el procés d'eleccions sindicals hi hagi nous representants a les eleccions sindicals, també podrem dissenyar l'espai d'infraestructures, el futur d'infraestructures. Per tant, la voluntat és d'afrontar-ho, d'afrontar el repte i a més de no fer-ho sols, sinó de fer-ho també amb els sindicats. A mi m'agradaria que vostès també hi fossin i els agrairia molt, de veritat, no jo,
sinó el conjunt de treballadors i treballadores de l'administració i sobretot els catalans i catalanes. Gràcies. Gràcies, conseller.